residència ha estat molt encertada perquè s'ofereix a dones creadores que estan en un moment de boom creatiu un espai, una infraestructura perquè puguin venir a crear i a més se'ls ofereix que puguin fer aquesta creació amb les seves cries, amb les seves nenes i amb els seus nens, amb tot el mateix espai. Aquest servei de conciliació el que pretén és facilitar la disponibilitat de temps propi de les persones que tenen càrregues de cures d'infants i ho fem a través de la gestió, la creació i la gestió d'espais dintre de les mateixes instal·lacions. Intento venir mínim 2 cops a la setmana. Ara estic gravant molt les entrevistes, a vegades vaig a la sala d'edició. Encara que tinc moltes eines a casa, m'anirà bé a tenir aquest lloc per dedicar aquest temps i, clar, per parlar, que és fantàstica i la meva nena està molt a gust aquí, jo també estic molt tranquil·la. Les mares que venen aquí poden estar en el mateix espai que els seus infants, potser van a una altra aula a fer la feina, però poden tornar. Molts dels infants que tenim són nadons i encara prenen pit, i aquesta tranquil·litat de, ara vinc un moment, li dono el pit, torno a marxar. Definitivament hi ha la sensació generalitzada entre les dones del meu entorn que han sigut mares igual que jo, de que al cap d'uns mesos d'haver parit i d'haver sigut mare s'experiencia una sensació de boom creatiu que se suma a aquesta sensació d'estar creant i d'estar criant. Aquesta naturalesa única d'aquesta residència fa que es cuidi molt a les dones que estan en un moment tan vulnerable, però d'explosió creativa també, no? Quan va sortir aquesta residència és com, hola, ningú ho havia pensat abans, no? Mares hi ha hagut tota la vida i mares que treballaven també, no? I que la reacció de tothom sigui, no? Jolín, que cosa més novedosa, no? Que cosa més ben pensada, no? En aquest moment. La conciliació laboral no existeix a Catalunya, em sembla que a Espanya tampoc. Ara pensem que hi ha països que sortosament sí que existeix i qualsevol mare que faci alguna cosa creativa és molt difícil de tirar-lo endavant. Jo, a banda d'educadora, també soc actriu. Conec moltes persones d'aquest món que la maternitat els ha fet haver de triar en ser mare o ser actriu. I si ja és complicada aquesta feina de ser creadora, de crear documentals, d'extrapolar qualsevol feina artística, em sembla que canviaria bastant i que hi haurà moltes més dones a l'audiovisual, moltes més dones presents a la cultura i em sembla que és primordial que això comenci a passar ja.